Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. El desbloqueig de Sancho Llop serà una realitat al 2024. Gandia renovarà el Mercat del Prado per a que tots els locals tinguin terrassa pròpia. El cardiòleg Pedro Royán és el nou gerent del Departament de Salut de Gandia. Comença el nou curs polític i, com ja s'ha convertit en tradicional, l'alcalde de Gandia ha realitzat un desdejun informatiu amb els mitjans de comunicació per a donar-los compte de les línies estratègiques sobre les quals pivotarà el nou exercici. Sancho Llop i els projectes Next Generation són dues de les qüestions que centraran en l'actualitat en els propers mesos. Després de retards oferts a la urbanització del polígon Sancho Llop, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, confia que les obres puguen ja iniciar-se a principis del proper any, de 2024, ja que a mitjans d'octubre està prevista la realització de la primera mesa de contractació per adjudicar a una empresa aquestes obres en una zona que està determinada com a estratègica per a futures inversions a la ciutat. De fet, en aquest espai es preveu una inversió de 10,5 milions d'euros i inclourà actuacions anunciades com ara el Centre de Dia de Diversitat Funcional o l'ampliació de l'Hospital Comarcal. El sector té una tipologia molt clara, que és sociosanitari fonamentalment, perquè això són els fins del sòl. Però té també un condicionant que fa precisament que se dirigisca a empreses d'alt valor afegit, que és el preu del sòl. No és un preu tan econòmic com en altres polígons de la Comunitat Valenciana. El preu del sòl està marcat des dels inicis i és eixe, i això va motivar que, entre d'altres coses, la finalitat no fora estrictament industrial, sinó sociosanitària. I eixe és l'objectiu amb el que comencem a desenvolupar el sector. El pressupost són 17 milions i mig d'inversió. Una ampliació de l'hospital de la qual José Manuel Prieto ha donat més detalls al marge del servei de maternitat que ja avançava fa dues setmanes el president de la Generalitat. I és que este nou edifici, on es preveia traslladar, a més, la part més administrativa de l'hospital, alliberarà espai per a UCI i el servei d'especialitats. Hi havia ahir una intenció d'ampliar per a guanyar també capacitat d'altres serveis. El president va parlar de maternitat, obstetrícia, i, en definitiva, traslladar la part administrativa allí per a que el que avui és part administrativa fora UCI, ampliació d'UCI, de capacitat de certes especialitats també. Això era la idea de partida. A més de Sancho Llop, l'altra gran aposta de les inversions públiques a Gandia passa pels projectes Next Generation, dels quals 25 milions d'euros ja estan autoritzats i l'any 2026 hauran d'estar ja executats. L'última incorporació a aquests fons se centra en la millora i modernització de l'actual Mercat del Prado, al que es dedicarà 2 milions d'euros. La idea és que s'augmenti la zona reservada a la venda, amb terrassa en cada local, a més de digitalitzar les parades i fer-les més atractives i confortables per als clients, amb sistema de climatització inclòs. Tots els locals tindran la seva terrassa oberta al carrer i no a l'interior. S'habilitaran mecanismes per a que es puguin dispensar productes d'aquests negocis les 24 hores. I l'Ajuntament de Gandia treballa per a que es pugui compatibilitzar l'activitat econòmica en el Mercat del Prado amb la realització de les obres de millora. En definitiva, estos treballs començarien a principis de 2024 i el termini d'execució seria de 6 mesos, com ha indicat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. El gran objectiu de l'actuació és millorar el benestar d'aquest espai, que és un espai emblemàtic de la ciutat, fer-lo encara més confortable a veïns i visitants, i el més important, la climatització de l'edifici. 200.000 euros d'aquesta inversió aniran a climatització de l'edifici. També per a la remodelació de l'espai intern, per a tractar que algo que ens demanen les parades allí o els possibles licitadors i que ara no se permet, totes les parades puguen tindre terrassa i, si pot ser, mirant al carrer. L'alcalde de Gandia també ha esbossat algunes propostes, com ara la nova concessió del transport públic a la ciutat, que tot apunta que correrà a risc i ventura de l'adjudicatària. Tindrà, ja estem treballant en això, professionals i experts de la casa que pensen globalment la mobilitat i que a partir d'ahir tracen la nova concessió de transport públic, que sabeu que ha de millorar l'actual, que creiem que és molt millorable, entre d'altres coses,
perquè des del pla d'ajust no podem injectar reequilibris econòmics a les concessions. Si són deficitàries, són a càrrec, a risc i ventura de les empreses concessionàries, i això és un condicionant limitant que, per lo que sabem, no va a canviar en tota la vida del pla d'ajust. El cardiòleg Pedro Royán García ha sigut designat com a nou gerent del Departament de Salut de Gandia. Royán ha exercit amb anterioritat com a director mèdic als hospitals Arnau de Vilanova, Manises, Consuelo i 9 d'Octubre. Llicenciat en Medicina per la Universitat de València i especialista en cardiologia, Pedro Royán García ha acceptat el càrrec que li ofereix el nou conseller de Sanitat, Marciano Gómez. En l'àmbit de la docència ha sigut professor titular en la Universitat Catòlica de València, així com creador i director expert del Màster Universitari en Direcció Sanitària i Gestió Clínica de la Universitat Internacional de València. Cal destacar que Pedro Royán substitueix a Rosa Andrés, que ocupava el càrrec des del passat mes de maig, després de la jubilació del doctor Joaquín Miñana. El nom de Sancho Llop, junt al seu germà Domingo, apareix en el llibre de repartiment de terres per part de Jaume I, entre els primers colons aragonesos que s'assentaren en la que aleshores era una xicoteta alqueria anomenada Càndia, en l'Horta del Bairén. La curiositat està en el que podem considerar un primer pas d'especulació immobiliària en aquests terrenys per part de Sancho Llop. Aquestes terres, que va rebre ell i el seu germà en l'edat mitjana, són en les que actualment està ubicat el polígon que porta el seu nom, on està l'Hospital de Gandia 2B. Era terreny de secà i alteraren la xarxa hidràulica de l'actual riu Serpis per a transformar aquestes terres en regadiu. Per això, a més del polígon, la partida de Sancho Llop tenim el fil de séquia amb el seu nom, un canvi que evidentment feia més atractives aquestes terres. Aquesta transformació del terreny seria el que podríem dir una primera fase del que avui considerem especulació immobiliària. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El club de futbol Gandia ha aconseguit pagar el deute que tenia amb l'AFE i en principi podrà jugar este diumenge contra l'il·licitano al Guillermo Laue, en el que serà el debut lliguer de la tercera ref. Els que no han tingut tanta sort són els equips del juvenil i l'infantil autonòmic, als que se'ls donarà com a perduts els seus partits perquè no s'han tramitat a temps les seues fitxes i els rivals no han acceptat ajornar els duels del cap de setmana. El pagament s'ha fet in extremis. Al voltant de les 10 del matí d'este divendres, l'AFE confirmava l'arribada dels diners, encara que, segons ha informat Ràdio Gandia Ser, la procedència no era del fons d'inversió anunciat, sinó que s'ha sufragat a costa del patrimoni de l'Ibero Parri. Finalment, l'entrenador Sergio Campos comptarà d'eixida en esta temporada amb una plantilla formada per 16 jugadors i la intenció és incorporar un parell més procedents de la categoria juvenil. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.